De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Però espereu-vos un moment, que encara ens queda el problema de la H. El problema de la A. Exacte. El problema de la H. Hem resolt totes les W i ens queda el how, que comença per H. Per això hem començat i li hem dit a aquest apartat El problema de la A. Exacte. How vol dir com. Com? Però nosaltres sabem que en Calvin està rient. En Calvin està rient. Però com? Com? Anirem un cop més a les fonts. Consultant la llista de títols publicats d'aquest còmic, trobem un que porta per títol Memòries d'un seiseñero. Pots donar fe, Olga? Això ens informa de que en Calvin té 6 anys. Aleshores hem investigat per descobrir... Dono fe, l'he trobat. Doncs hem investigat per descobrir com riu un nen de 6 anys i hem fet una investigació i hem arribat a que un nen de 6 anys riu així. Correcte. Hem seguit investigant i hem descobert que si tingués 16 riuria així. I que si tingués 66 riuria així. Molt bé, doncs ja està. Hem resolt les 5 incògnites. A veure, anem a veure com riu un noi de 36. De 36? Perfecte, doncs per acabar el que farem és oferir-vos un petit concert de grapadora i ampolla. Molt emotiu el segon temps, Realment aquí hi ha hagut un canvi de ritme, es notava la tensió que puja, el moment culminant.